Així és, Carolina, bon dia de nou. Si esta setmana a Bunyol veïns i visitants participaven en una batalla de milers de quilos de tomàquets, este migdia a la Pobla del Duc el que s'han llançat ha sigut quilos de raïm. Per això s'anomena la Raïmà, una festa que se celebra enguany per tercera vegada. I a esta localitat de la Vall d'Albaida està la nostra companya Anna Moure. Anna, bon dia. Pareix que esta festa guanya cada any més adeptes. Bon dia, més adeptes i enguany més raïm, perquè enguany s'han llançat 80.000 quilos de raïm en esta festa coneguda com la Raïmà i que cada vegada s'està fent més famosa. Se celebra així, a esta localitat de la comarca de la Vall d'Albaida. Encara podem veure les restes d'esta batalla que fan una catifa de raïm que els operaris estan tractant de retirar en estos moments, però que és difícil perquè realment el raïm és una fruita que taca moltíssim. I el que no podem fer-los arribar amb les nostres càmeres és la intensa olor agra que desprèn este raïm. Es tracta d'una festa que podríem dir que és molt jove perquè fa només 3 anys que està celebrant-se, però sí que té uns orígens que es remunten als anys 30, quan els agricultors d'esta localitat, d'esta comarca, ja després de la verema, es llançaven els excedents de producció de raïm els uns als altres. Un equip de Canal 9 ha seguit tota esta festa i no s'han lliurat de rebre algun que altre tros de raïm. Quilos de raïm, en concret més de 80.000, han sigut els que s'han llançat este matí veïns i visitants de la Pobla del Duc. És la Raïmà, una divertida festa que ve d'anys arrere quan els llauradors es llançaven les restes després de la verema. Lo millor és enviscar-se, estar dins del camió i viure la festa. Pone la gent con veneta y se va a brutar lo mejor que n'hi ha. Aunque soy una persona mayor, que ya tengo 5 nietos, me lo paso de categoría. Roba vella i bon humor són fonamentals per a participar. Tienes que portar un gorro de piscina, les ulleres que no te entre res costat, el tubo per respirar. Al centre de la batalla, tot el món pot ser l'objectiu. Ja ho veuen, així no se salva ningú. En menys de mitja hora, tots i tot s'ha cobrit de color vi. En estos 8 camions va tot el raïm, que llancen fins i tot a una altura com la que estem nosaltres. Este ha sigut el tercer any que es celebra. Abans, altre camió ha anat banyant el carrer i després una batucada i el ball de les brasileres ha anat ambientant esta dolça batalla.